Doncs bé, precisament aquesta pandèmia és la que ha obligat a replantejar gran part dels actes d'aquesta Setmana Santa i un dels més notables, un dels més estimats i sentits a la ciutat de Reus és, evidentment, les Tres Gràcies. Avui en volem parlar de tot plegat amb el clavari de la Puríssima Sang, ell és Josep Ramon Pinyol. Clavari, senyor Pinyol, moltes gràcies per ser amb nosaltres aquest migdia. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Segon any consecutiu que ens quedem sense les tradicionals Tres Gràcies, però les Tres Gràcies es faran i es podran veure també per la televisió. Com i de quina manera se celebraran demà? Les Tres Gràcies es faran a l'interior del temple amb les corresponents mesures de seguretat del Covid i després amb aforament reduït. Llavors, ve per ordre d'inscripció els llocs que tinguin de presentar-se a la gent i bé, serà unes Tres Gràcies estàtiques, per dir d'alguna manera, que estem acostumats a veure-ho al portal de la sang i això no pot ser, no pot ser perquè incompliríem totes les mesures de seguretat. Però bé, no deixem de fer-ho i llavors es retransmetirà per Reus Canal Televisió a partir de les 2:30. Sí, a 2:45 ens hi posarem. Correcte. Sí. I llavors, l'any passat va ser molt curiós perquè vam saber que havíem vist més de 50.000 persones a retransmissió de les Tres Gràcies, quan en realitat a la plaça de la Sang més de 4.000 persones no hi caben tampoc, no? I en canvi, doncs, bueno, va ser un èxit en aquest cas veure les Tres Gràcies. Hi ha gent que aquest any ja ens ho pregunten, que sortirà per la tele? Sí, home, sí, o sortirà per la tele. Ens han promès que sortiria per la tele. I ens hem compromès a que surti també, no? I aleshores hi haurà molta gent cobrant. Jo tinc familiars fora de Reus que ho veuran per la televisió i aquí a Reus, lògicament, hi veurà molta gent. Hi ha gent gran que els hi fa molta por sortir de casa, trobar-se amb aglomeracions i aquesta gent, doncs, ho veuran des de casa. I allí ho veuran els que hagin vingut abans a l'ofici de les set paraules, que és l'ofici de l'agonia, la funció de l'agonia, amb la corresponent predicació de les set paraules, i a continuació seran les Tres Gràcies. Això, la funció de les set paraules que sempre s'havia fet a Sant Pere, que bueno, sempre és allò que dèiem abans, no? Que tinguem constància, exacte, sempre s'ha fet a Sant Pere, per primera vegada veurem a la sang. Com seran, però, aquestes Tres Gràcies demà, Clavari? És a dir, què és el que veurem per la televisió demà, aproximadament al voltant de les 3 de la tarda? Bé, a partir d'aquell moment veurem el Sant Crist dalt de l'altar, el veurem estàtic, segurament que el clavari estarà al seu costat, com està amb els viacrucis. La secció, o sigui, el que és la junta de govern estaran entombant el Sant Crist, també. Exactament igual com estaríem a Sant Pere, amb l'avinguda cap aquí, uns armats fent-li custòdia, la coral cantarà els maxil·larregis corresponents, i, doncs, bueno, llavors, el que farem serà girar el Sant Crist dreta, centre, esquerra, centre, per fer el que faríem al carrer amb el Sant Crist carregat pel clavari. És el segon any que no es poden gaudir de les Tres Gràcies de la manera, la televisió evidentment hi serem, perquè per això hi hem de ser, però vostè com ho viu com a clavari, el fet de no poder lluir un dia de les Tres Gràcies, de poder fer girar el Crist davant de tota la multitud a la plaça, personalment vostè com ho viu? Bueno, amb una mica de tristesa, perquè el clavari, una de les coses que té, no diria que sigui una prerrogativa seva, però una de les coses que té, que pot fer, és el moment aquest de les Tres Gràcies. Agafar el Sant Crist abans d'entrar a l'Església de la Sang, venint de Sant Pere, girar-lo cap al poble, girar-lo cap a un costat, cap a l'altre, cap al centre i cap a dintre, llavors cap a l'Església, que la gent demanin les Tres Gràcies que tothom estem acostumats a demanar, i llavors això, bueno, és fantàstic, no vull dir, el clavari amb això se veu ja desbordat. Però clar, si no pot ser amb això, doncs amb molt d'entusiasme, amb moltes ganes de voler fer i que la gent tinguin Tres Gràcies, que ho puguin veure ni que sigui d'una manera diferent, però que les Tres Gràcies es puguin fer. En aquest cas, la Junta i el clavari es veuen una miqueta, com dir, desaborits, no?, de què s'hagi de fer d'aquesta manera, però és que no tenim res més, com tantes coses hi ha en aquest moment que s'han de fer diferent pels motius que hi ha de la pandèmia. Molt ràpidament, perquè estem fora de temps, però m'agradaria també repassar els actes d'avui al vespre i també de demà al dematí, just abans de la funció de l'agonia. Clavari. Mira, avui fins a les 7 de la tarda hi haurà l'ofrena de flors al Sant Crist de la Sang.
a partir de les 8 hi ha la missa de la Cena del Senyor, missa solemne. Demà, a 8:45 del matí, hi ha el Via Crucis, que es fa cada divendres sant. A 12:45 hi haurà la funció de l'agonia, comença una mica més tard de lo normal, però començarà a 12:45, amb la predicació de les 7 paraules, com he dit abans, i seguidament les 3 gràcies, que és un element festiu patrimonial d'interès nacional. Després, a les 5:00 PM, hi haurà ofici solemne, com cada divendres sant. Després, com a cosa novedosa aquest any, a les 8:00 PM hi haurà una pregària vespertina del divendres sant. Això no vol substituir a la processó del sant enterrament, però sí que en vol fer una mica de record. No? Llavors hi faran presents totes les confraries, germandats i congregacions de Reus. Demà, el dissabte, a les 6:00 PM, comença la vetlla de la Mare de la Soledat. Després hi ha rosari i cant dels gojos de la Mare de Déu. I el diumenge, que és diumenge de glòria, a 11:45 del migdia, hi ha la solemne missa de Pasqua i, seguidament, la coronació del Senyor, declarada element patrimonial d'interès nacional. També serà diferent. Deixi'm sumar també més coses, perquè al llarg del cap de setmana, Canal Reus també reemetrà les 3 gràcies, per si algú demà no les pogués veure, divendres sant, dissabte i també diumenge de resurrecció, també es podran tornar a veure les 3 gràcies a través de la televisió en diferents horaris que poden consultar al web de Canal Reus. Moltíssimes gràcies. Clavari, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres i que vagi molt bé demà, divendres sant. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-nos donat aquesta oportunitat de parlar per Reus i per tots els altres persones que tinguin interès.